complex davant del llac Ern a dues hores en cotxe de Belfast. Sobre la taula, qüestions de gran abast, com el conflicte de Síria o la lluita contra l'evasió fiscal. Ara bé, a última hora, s'ha colat a l'agenda, com a mínim a l'agenda mediàtica, un nou cas d'espionatge. En aquest cas, el govern esquitxat és Londres i qui ho ha destapat és, una, una vegada més, Edward Snowden, el mateix jove informàtic que la setmana passada va destapar el pla d'espionatge massiu ideat per l'administració Obama. Carles Costa, una filtració, podríem dir, incòmoda per David Cameron, que està, precisament, oportuna, la filtració, i que deixa en una situació incòmoda David Cameron, no? sobretot molt incòmode, perquè pensin que Cameron és avui l'anfitrió d'aquests vuit països més rics del món que venen aquí a reunir-se i el rebrà doncs, amb aquesta carta de presentació, una mica dient-los vigilin que ara no els espiem a vostès perquè que sàpiguen que el Regne Unit ja va espiar alguns dels seus aliats internacionals al G20. Quines són les revelacions exactament que treu aquest diari, el The Guardian? Doncs ha tingut accés a tota una sèrie de documents confidencials filtrats un altre cop per Edward Snowden, recordem l'home al darrere de les filtracions d'espionatge dels Estats Units. Segons aquests documents, el Regne Unit hauria ordenat punxar els telèfons i també els ordinadors personals dels assistents a una sèrie de reunions del G20, dues en concret a Londres, l'any 2009. I com ho hauria fet? Doncs amb una sèrie de mètodes, com per exemple demanar als assistents que anessin a treballar a uns cibercafès des dels quals el govern britànic podia accedir als seus ordinadors i també als seus comptes de correu personal. Entre les suposades víctimes, el ministre de Finances. Trump. Aquests són, doncs, els detalls de l'últim cas d'estapat d'espionatge, com dèiem, després de l'escàndol dels Estats Units, que també ha esquitxat els gegants d'internet. Un darrere l'altre s'afanyen a explicar quantes peticions d'informació han rebut.